Doncs jo vaig conèixer l'Oriol Junqueras perquè era el meu professor d'història contemporània. Jo no estudiava història, estudiava filologia catalana, així que ens vam conèixer gairebé per casualitat. I recordo que l'11 d'abril de fa exactament 15 anys, ell va entrar un dia a classe i va dir que quin dia, que què havia passat l'11 d'abril, que era un dia molt important. I recordo que ens tenia tots acollonits perquè no teníem mòbil, no podíem mirar què havia passat l'11 d'abril. I ella, amb un somriure burleta, doncs va dir que l'11 d'abril era molt important perquè era el seu aniversari. Després d'això va explicar que l'11 d'abril de 1934 era un dia molt important perquè hi havia hagut la llei de contracte de conreus que va aprovar el govern de Lluís Companys, i per tant vam recordar aquella data per sempre més, i a part ens la va posar a l'examen. Així que avui és 11 d'abril, celebrem el seu aniversari i venim a donar-li tot el suport i a dir que els traurem d'aquesta presó tan injusta i que no defallirem, i que per això ens arromanguem molts per ser més forts i per construir una Catalunya més justa. Bueno, jo sóc regidor d'un poblet molt petit del Bages que es diu Castellbell i el Vilar. I un dia em va trucar l'Oriol i em va dir: escolta, mira que estem aquí amb la Neus i hem pensat que ens volem casar. I jo: hòstia, felicitats, molt bé. Diu: sí, però ens volem casar a Castellbell. Dic: ah, doncs ja miraré què s'ha de fer i quins papers i tal. Diu: no, no, que volem que ens casis tu. I em va sorprendre moltíssim. Jo li vaig dir: jo no he casat mai ningú. Diu: mira, ja és la primera vegada. I bueno, ho vam lligar, ho vam fer també, bueno, jo ho vaig fer també com vaig poder, i em consta que, bueno, que va ser un dia que havia de ser un tràmit, però que, bueno, jo almenys, i ells també, guarden amb el record molt bé. Com ens agradaria passar amb tu aquest dia tan especial, Oriol? Però, com hem pogut veure en els últims temps, ens han privat de llibertat i avui no pot ser aquí. Ens hem conegut en circumstàncies complicades i difícils. Concretament, ens vam conèixer el dia que vam anar a Madrid per presentar-nos a l'Audiència Nacional. Tot i així, aquests mesos que porto prop teu i prop de les teves famílies han sigut uns mesos intensos, però que ens marcaran per la resta de les nostres vides. Estem, Oriol, al teu poble, amb la teva gent, a les teves places, als teus carrers. Defensar la democràcia, celebrar el teu aniversari, és una absoluta injustícia, indignitat, i és molt miserable que tinguin allà una cel·la de Soto de Real. Avui hauria d'estar aquí, nosaltres. I bé, et recordarem sempre i lluitarem per guanyar els teus carcellers. Guanyar sempre. Una abraçada. Hola, Oriol. Recordo un dia que ens vas donar una lliçó. Estàvem a RAC1, perquè en aquell moment fèiem el programa Minoristes d'estiu, i ens ho passàvem molt bé perquè sempre ens quedàvem bocabadats abans de les teves explicacions científiques. Un dia ens vas explicar la relació que hi havia entre el Son Goku i la mitologia grega. Això és cert, i per què? Quan es convertien en superguerrers, les pedres de terra s'aixecaven a la sèrie Son Goku, i tot tenia relació. Recordo especialment aquest dia, i un altre dia, que celebrant el final del programa a l'estiu, et vaig fer de xòfer amb el meu cotxe per portar-te fins al teu cotxe, que havies de venir fins aquí a Sant Vicenç. I vam estar parlant de Neandertals, perquè jo estic pirrat per la prehistòria i en canvi tu per la història. I recordo cada una de les paraules que em deies i que em van omplir d'esperança, perquè una persona tan sàvia com tu encara té moltes coses per ensenyar al món. Per tant, t'estem esperant, Oriol. T'esperem aquí, tossudament alçats i amb molta, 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 molta força. Mira, esto es para
perquè farta aquí, Oriol. Bona tarda, Lluís. Estava en los niños. Bona tarda, Lluís. I farta Oriol. Tinc 50 anys, que és una edat forta. I bueno, yo le mando todo mi agobio, todo mi cariño y decirle que este año no tengo berenjena en el huerto, pero tampoco las tiene. Cuando fue a mi casa lo primero que vino fue la berenjena, que era mejor la suya, pero tiene mejor campo. Así que este año no las tiene. Que venga ya, porque el año que viene podemos ver quién tiene berenjena mejor en el huerto. Y un beso muy grande. Som fruit de moltes derrotes, però la llavor de totes les victòries. Això ens ho vas ensenyar tu, Oriol, i mira, jo m'ho he cregut i aquí estic també, però tossudament alçats i contents de poder-te felicitar. Sortirem guanyant de tot això, seguríssim, guanyarem, Oriol. Moltes felicitats. Bé, d'anècdotes amb l'Oriol en tinc moltes, però la que segurament marca tota la meva activitat política darrere ha estat la vegada que em va fer venir, doncs diria que a Velles de Reis, ja del 2013, per dir-me que creia que havia d'anar al Senat en representació d'Esquerra i que per ell pensava, ell i la Marta pensaven, doncs que havia de ser la senadora d'Esquerra. Que sapigueu que era l'única senadora que anava a Madrid per Esquerra Republicana en una majoria absolutíssima del Partit Popular. Jo li vaig dir una cosa a l'Oriol, li vaig dir, Oriol, m'esteu castigant? I ell em va dir, segur que no, ja veuràs, diu, segur que no t'estem castigant? Que sàpigues que això ja veuràs com sabràs treure'n el millor partit d'estar sola a Madrid. Doncs li he d'agrair la capacitat d'haver-me convençut per jugar-me-la sola a Madrid. Perquè som una nació que crida des de l'entranya. Volem viure en pau i amor, no, no volem ser un tros d'Espanya. I és per això que us dic que no n'hi ha prou. No, germans, no, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou si cerquem la llibertat. No podem quedar-nos quiets, no podem estar aturats. Ja, doncs us vull explicar a la bona gent de Flip precisament el dia que l'Oriol em va dir avui ens acompanyarà un veí del poble de Sant Vicenç en una de les xerres que fèiem, perquè jo he estat molts anys fent de xòfer de l'Oriol. I quan va arribar l'hora establerta, se'm presenta el Maxi Calero. I l'Oriol em diu, aquest senyor, Maxi Calero, conocido en el mundo entero. I jo la veritat és que vaig quedar una mica espantat, entre cometes, davant de la personalitat tan expansiva i abassegadora del Maxi. Inclús vaig pensar, hosti, li convé realment a l'Oriol estar gol veient al costat d'aquest home? Però després, evidentment, quan anem a conèixer amb el Màxim, és que és una persona excepcional i que fa una feina realment impagable. Gràcies i bona feina. A mi l'Oriol Junqueras m'ha ensenyat a tractar la política amb humanitat, a fer que la política ens faci tots iguals, i sobretot des del municipalisme. La política més propera, el servei a les persones, el servei als nostres pobles, al país. Al final, Oriol, t'hem d'agrair tota aquesta aportació que fas i que seguiràs fent. Per molts anys, Oriol. Jo intentaré explicar-me el millor possible des de la distància. Vinga, Lluc i Joana, mans desplegades. A l'antiga Mesopotàmia, uns 2.000 anys abans de Crist, van intentar un sistema de numeració que es basava en les mans. Comptaven per dotzenes. Per què? Doncs observeu ara els vostres dits. L'índex, el del mig, l'anular i el petit. Perquè la nostra galàxia és només una dels 400.000 milions de galàxies que podem comptar a l'univers i que podem observar amb tots els nostres telescopis. 400.000 milions de galàxies i aproximadament 200.000 milions d'estrelles en cada galàxia. És a dir, és possible que en l'univers observable hi hagi uns 80.000 trilions d'estrelles. Y hoy en su
50 cumpleaños, los Free, queremos agradecérselo y que sepa que no nos vamos a rendir. Seguiremos en la lucha por él y por su familia y porque se lo debemos. Nunca caminará solo. Los Free estamos aquí y aquí seguiremos. Muchas felicidades, te queremos. Visca San Vicenç, visca Cataluña. Estimado Oriol, este mes hace 50 años que naciste, pero debido a las injusticias de este estado opresor, desgraciadamente no podrás celebrarlo con tu familia. Desde el Grupo de Esquerra Republicana de Castellbell del Camp, no queremos pasar por alto esta importante fecha y por eso queremos hacerte un regalo muy especial, una estrella que hemos bautizado con tu nombre. La estrella, como no podía ser de otra manera, es de la constelación de Aries, tu constelación, y lleva el nombre de Oriol Junqueras y perdurará eternamente porque por mucho que te quieran apagar, siempre brillarás como una estrella en el firmamento. Ojalá pronto la puedas observar en libertad y cuando venga este momento tan esperado, subas con nosotros a nuestra querida colina de Santa Ana para poder contemplar el cielo y celebrar junto la libertad de Cataluña. Muchas felicidades, Oriol. La gran aportació que ha fet l'Oriol a Sant Vicenç, però també la gran aportació que ha fet al país. Ajuntar gent molt diferent. De fet, també és capaç d'ajuntar arguments molt diferents. Una de les bromes que fem als companys de partit és que moltes vegades, quan li demanem criteri concret, ens diu tot és veritat alhora. No? I segurament tot és veritat alhora perquè en el món hi ha moltes veritats i hem de ser capaços de sintetitzar-ho amb aquells valors universals que defensa l'Oriol, que són els valors republicans de la llibertat, de la fraternitat, de la igualtat, d'aquest compromís amb la gent, d'aquest compromís amb la gent que més s'estima. Per tant, orgullós de formar part d'aquest gran grup d'amics i desitgem i seguirem lluitant perquè el proper aniversari l'Oriol el pugui celebrar en llibertat. I lluitarem perquè aquesta presó preventiva injusta, si volien que servís perquè l'Oriol callés, perquè l'Oriol es resignés, perquè l'Oriol s'entristís, doncs han fracassat. Avui l'Oriol parla més alt, avui l'Oriol parla més clar, avui l'Oriol té la màxima determinació per aconseguir el millor benestar per la gent d'aquest país, la independència d'aquest país i la fraternitat entre els pobles. Per tant, Oriol, feliços primers 50 i els propers en llibertat. Visca la terra!